fullejant el Levante, després de l'acte que vàrem tindre en l'auditori, arrel de tot això del pacte de les alcaldies contra el canvi climàtic i demés, vostè deia al Levante el dia 15 de novembre que hi havia que fomentar el reciclatge. I és que hi havia que fomentar el reciclatge. I jo estic completament d'acord amb vostè. Per això li he dut un rebut d'una senyora que viu en el carrer de Sant Rafael, al costat de la plaça de la Baixaeta, té 75 anys, té mobilitat reduïda, i me pregunta per què no pot reciclar allí el plàstic des d'antes d'estiu, que està el contenedor trencat. No és només una queixa que n'hi ha en la plaça de l'Alqueria i des del nostre grup li ho hem dit en moltes ocasions. El contenedor de plàstic de la Baixaeta, està trencat des d'antes d'estiu, falta contenedor de plàstic en el carrer de Favara, els hostelers de la zona del carrer de València i Blasco Ibáñez demanen insistentment un contenedor de vidre, ho hem parlat així en moltes comissions. Jo no entenc com se pot estar així dient o intentant salvar la papeleta, en la meva opinió, en tota aquesta qüestió ambiental, que jo crec que és de rabiosa actualitat, i no s'atenen peticions que, per altra part, estan previstes en el pressupost, perquè n'hi ha una partida de 4.000 euros per a tot això de reparar contenedors i demés. Li duia el rebut perquè és que la gent paga impostos per a poder tirar el FEM. Jo duc 3 o 4 dies sense poder reciclar el plàstic en Blasco Ibáñez perquè n'hi ha una empresa que ens costa 400.000 euros a l'any, que no compleixen les freqüències de replegats i que així no passa res. Entonces, el meu prec és que d'algun mode se solucionen totes aquestes deficiències i, per supost, que és una cosa tan senzilla i per la que paguem tots els veïns, que s'arreplegui el FEM, per favor.